Hallelujah, come on, get happy, get ready, get ready, get ready for the judgment day. Hola! Tia! Ai, estic superemocionada. Què passa? Has de parlar amb tu? A veure, què ha passat? Explica'm. Mira, tia, resulta que l'altre dia, amb això de la pandèmia i tot això, aquests temps pandèmics que estem vivint, doncs resulta que m'ha escrit, te'n recordes del Fenicio, l'italià aquell que estava tan buenorro, que era model? Sí! M'ha escrit! Que fuerte! Què t'ha dit? Pues mira, m'ha començat a dir que què tal, que com estava, amb això de la pandèmia. Que fort! Tia, com es diu? Un ghosting? Laia, no. Un ghosting no, tia. Això se'n diu zombie. Un ghosting és quan algú et deixa de parlar perquè sí, saps? Però un zombie és quan algú ve del més enllà, torna a la teva vida dient hola, toc. Com has dit que es diu això? Zombie. Zombing. Ah, zombie. Pues t'ha fet un zombie! Mira que va el coronavirus! Un zombie! Mira, el coronavirus, gràcies a Déu, perquè imagina't amb aquest home. Alguna cosa havia de tenir bona, no? Aquest virus, doncs mira. Pues sí. Sí. I la verdadera soledat en temps de pandèmia és horrible, Tu sort que estàs en parella, perquè jo ja no sé què fer. Oh. Sí, tia. Mira, ahir vaig fer un concert i com que no tenia gent ni tenia res, vaig posar els meus consoladors allà a mirar-me. Concert, els consoladors de la Xènia. I què els van cantar? O les plantes, i mira, almenys, vull dir, les plantes sí m'alegren, però jo què sé, estan a la terrassa i tampoc volia que m'escoltés tothom, saps? Tia, però tu almenys, mira, tu fas coses, nosaltres és que ens passem el dia al sofà, del sofà al llit i del llit al sofà, que en el nostre cas és el mateix, i tot el dia al Netflix, patates, crispetes, xocolata, torrons, que encara tenim torrons, i què fas? No podrem ni sortir de la porta abans que acabi aquest confinament. Tia, però sí, la vida en parella, confinats, ha de ser meravellosa tot el dia follant. Nena, no és solo todo lo que debo fer. La vagaria és molt xunga perquè et porta un cicle viciós. I ja et dic, és que vas enganxar un capítol amb l'altre del Netflix i quan s'acaba la sèrie sempre n'hi ha un altre que t'està esperant. Perquè clar, la llista de sèries pendents és infinita. I van passant les hores, els capítols, i més hores, i més crispetes, i més bosses de patates. I però saps que em fa molta ràbia? Perquè clar, a vegades entre capítol i capítol miro una estona a l'Instagram. Em posa dels nervis veure tanta hiperactivitat i tanta productivitat que si el workout d'avui, que si avui he composat no sé què, que si avui he pintat els mobles... Mira, jo estic vivint la meva paperia tan panxa, però tanta hiperactivitat a les xarxes em fa venir remordiments i no vull tenir remordiments. Així que, col·legues, sisplau, deixeu de postejar tota la vostra hiperactivitat i deixeu-me ser vaga. Oda a la vagaria, no, Laia? Oda a la vaperia. Sí, oda a la vagaria. Mai ens han permès d'estar-nos tancats a casa sense fer res, perquè sempre s'han de fer moltes coses. Doncs per una vegada a la vida, sisplau, deixeu-me disfrutar de la meva vaperia, sisplau. No trobes? Sí, home, trobo que està bé. Millor vagaria que no hiperactivitat. Jo soc una mica al mig, Jo estic al mig. Ja veurem. Mira, he recordat una pregunta que em va fer l'altre dia una amiga meva i crec que és molt interessant i és d'interès mundial. I te la volia fer a tu perquè estic segura que tindràs una resposta per aquestes coses. La pregunta és... Normalment, en les nostres vides normals que sortim al carrer, ens vestim més o menys bé. Ara que estem tot el dia tancats a casa, bàsicament anem amb pijama. I, com que a casa s'està molt bé sense sostens, anem sense sostens. Llavors, la llei de la gravetat no perdona. Què passa si aquest confinament s'allarga? Ens cauran els pits. Què contestar? Què hem de fer? Doncs mira,
que m'he maquillat, és de salut mental, però pels pits tinc un exercici. Mira, te l'ensenyo. En sèrio? Com un exercici? No, no fotem un exercici? Sí, un exercici, mira. Mira, t'has de posar així. Vinga, va. Saps? I llavors has de començar a prémer amb això, saps? Com a apretar cap a dintre. Així. Apretar. És molt difícil, què he d'apretar? Has d'apretar aquí el pectoral, saps? I amb això... No em surt bé. Tu ves a apretar i ho fas 30 vegades, vale? Cada sèrie. Pots fer diverses, les que vulguis. Però quantes sèries he de fer un dia? Pues les que vulguis, com 2 o 3 com a mínim, i llavors segur que tindràs uns pits fringípeus després quan sortim del confinament. Ja veuràs a la platja. Estaran així. Bueno, jo no prometo fer-ho, però dones del món que esteu tancades a casa i us agrada anar sense sostens i lliures per casa, ja sabeu això que heu de fer, si voleu. Però no penso així. Això, pits de torera, vale? Exercici així, de confinament. Aquí. Molt bé. Perquè sigui també ben confinades, apretades. Tu, escolta, que ens hem anat per les branques. Com heu quedat amb l'italià aquell? Ja. Bueno, clar, és que imagina't la tensió que s'ha creat, no?, de tots aquests dies, sense veure'ns i ara que hagi sortit així del no-res. Doncs mira, hem quedat que ens faríem una videotrucada, vale? En plan... Sexe per Skype! És que en temps pandèmics què ens queda? Què ens queda? O sigui, Sexe. coses per alegrar-nos la vida es compten amb els dits, també. Vull dir, i més si estàs sola. A part dels concerts amb els vibradors, a part, vull dir... Mira, si pots fer una videotrucada amb algú que a mi s'està buenorro total, doncs mira, ho fem. I, clar, se m'ha acudit que a la nit de distància el que podríem fer és fer un show, ¿vale? Amb unes pezoneres, precisament. I me les vull comprar avui per Amazon perquè demà hem quedat per veure. No compris per Amazon. Mira, l'altre dia vaig sentir per les notícies que els treballadors d'Amazon es queixen perquè la gent, m'incloc fins l'altre dia, compraven xuminades. Llavors, què passa? Que així com hi ha molta gent que s'està quedant sense feina, els d'Amazon estan a rebentar de feina. I els pobres del parc logístic estan treballant no sé quants torns doblats i no sé què, i es queixen de que, clar, que és que els estem posant en risc, tio. Així que no compris xuminades per Amazon. Les pezoneres són una xuminada. Te les pots fabricar tu tranquil·lament a casa. Uns gomets, un bordit i a poder. Home, tia, uns gomets? Home, Pezoneres amb uns gomets? no sé, doncs... jo què sé, tu tens molts recursos. Segur que trobes alguna cosa per fabricar unes pezoneres d'aquestes. Mira, no us diguis cutres, Amb gomets és el més antieròtic que he sentit mai. Per favor. Bueno, ja saps que amb aquestes coses no tinc gaire experiència. És el primer que se m'ha ocorregut. Estic veient, ho estic veient. Mira, m'han passat, tia, el Kama Sutra en PDF. Si vols, te'l deixo, te l'envio i així demà m'expliques què tal, vale? I poder practicar unes quantes postures i deixar ja les sèries de Netflix i tot això. Vale, tu envia-me'l i ja me'l miraré, a veure què acabem fent. Home, mira, mataríem 2 pardals d'un tret, perquè així no he de fer esport obligada, no? Clar, tia, el millor esport és el sexe. Molt bé, molt bé. Doncs vinga. Doncs escolta'm, tu envia'm el Kama Sutra aquest en PDF, me'l miraré i et diré què. I demà ens videoveiem i tu m'expliques la teva aventura amb l'italià i jo t'explico els resultats. Què et sembla? Em sembla superbé. Demà ens videoveiem. Videoveiem. Adéu! I fins aquí! Aquesta ha sigut la nostra petita aportació per celebrar el Dia Mundial del Teatre. Esperem que us haguem entretingut aquests minutets que hem fet aquesta mena de salt. Sí, ens ha agradat molt compartir-ho amb tots i totes vosaltres
ens hem inventat aquesta història com a remalet perquè en aquests temps pandèmics l'única cosa que ens queda és el riure. És el riure i volíem posar-vos un somriure a la cara. Així que moltes gràcies.